L'educació és el procés d'ensenyament i aprenentatge d'una persona. L'educació en un sentit ampli és el procés pel qual la societat transmet de manera deliberada, organitzada i sistemàtica els seus coneixements acumulats, actituds i valors a les noves generacions. L'educació formalitzada en les institucions educatives socialitza els nostres fills i les nostres filles. Per a una societat democràtica, l'educació transmet i al mateix temps renova la cultura i el patrimoni de coneixements i valors que la sustenten i fomenta la convivència, el respecte a les diferències individuals, promou la solidaritat i evita la discriminació, amb l'objectiu fonamental d'aconseguir la necessària cohesió social. El dret a l'educació és un dret humà fonamental inclòs l'any 1952 en l'article del primer protocol de la Convenció Europea de Drets Humans pel qual obliga a tots els països signants a garantir el dret a l'educació. A nivell mundial, el Pacte Internacional dels Drets Econòmics, Socials i Culturals de les Nacions Unides de 1966 garanteix aquest dret a l'article 13. Segons la LOE de 3 de març de 2006, les societats actuals donen gran importància a l'educació que reben els seus joves, en la comissió que depèn tant del benestar individual com el col·lectiu. L'educació és el mitjà més adequat per construir la seva personalitat, desenvolupar al màxim les seues capacitats, conformar la seva pròpia identitat personal i configurar la seva comprensió de la realitat, integrar la dimensió cognoscitiva, l'afectiva i l'axiològica. Només un sistema educatiu de qualitat garanteix la igualtat d'oportunitats i fa efectiva la possibilitat que cada alumne desenvolupi el màxim de les seues potencialitats. Només des de qualitat es podrà fer efectiu el mandat de l'article 27.2 de la Constitució espanyola. Educació ha de tendir al ple desenvolupament de la personalitat humana en el respecte als principis democràtics de convivència i als drets i llibertats fonamentals. El servei de menjador en els centres docents públics valencians és una prestació complementària d'ajuda a l'escolarització. A més, el servei de menjador escolar és una part fonamental del procés educatiu que ha de fomentar la salut, els hàbits i els valors socials. Un servei fonamental que en l'actual situació de crisi econòmica és una garantia per a moltes famílies que es troben en greus dificultats. La Conselleria d'Educació, màxima autoritat educativa, té la responsabilitat de garantir la prestació del servei escolar de menjador a l'alumnat escolaritzat en ensenyaments de caràcter obligatori en els centres docents públics de la seva titularitat. Així, doncs, és també imprescindible per a les escoles públiques d'Alboraya que es mantinga el servei de transport en les mateixes condicions que en els cursos anteriors i reclamem de nou l'adequat finançament de l'EPA. Proposta d'acords. El ple de l'Ajuntament d'Alboraya insta a la Conselleria d'Educació perquè faci un pla de pagament del deute de manteniment que té en totes les escoles valencianes, públiques i concertades. Segon, el ple de l'Ajuntament d'Alboraya insta a la Conselleria d'Educació al pagament del deute del menjador de les escoles d'Alboraya, cosa que causa un greu problema en el funcionament dels col·legis de la nostra localitat, i a mantenir el servei de transport en les mateixes condicions que en els cursos anteriors i a firmar el conveni de finançament per a l'Escola d'Adults d'Alboraya. Punt tercer. Enviar la moció a la mesa de les Corts, als partits polítics amb representació parlamentària, a la Plataforma en Defensa de l'Ensenyament Públic, a la Federación Española de Colegios Religiosos de la Comunidad Valenciana y a FAPA. Punt 4. Crec que anava com a tercer. Si no els importa, com hem fet aquí per a consensuar, el tercer serà el que vaig a llegir ara perquè el d'enviar la moció, el normal és que vaig a l'últim, que és el 4. Disculpen, però en àrees del consens passen aquestes coses que prenem notes a mà. Aleshores, el punt 3 realment és que l'Ajuntament es compromet en la major brevetat a pagar en la major brevetat possible el deute que té amb tots els centres educatius d'Alboraya en la mesura de les seues possibilitats. En la major brevetat i en la mesura de les en la major brevetat possible i en la mesura de les seues possibilitats el deute que té amb tots els centres educatius d'Alboraya.